400 grams de farina d'ametlla, 400 grams de sucre, pinyons i ametlles trossejades, un rovell i una clara d'ou. Primer de tot barregem la farina d'ametlla i el sucre. Afegim una mica de clara d'ou a la barreja i ja podem amassar. Després d'amassar molta estona, ens ha de quedar com a una única peça. A continuació, dividim la massa i en fem uns xurros petitons. Aquests seran els d'ametlla. Després en fem de boletes que seran de pinyons. A continuació barregem el rovell d'ou amb els pinyons i els agafem amb una mà i fem com si fóssim una pilotilla. Ens han de quedar així, ben plens. Repetim el procediment amb les ametlles i ja tenim els panellets a punt per enfornar. Els posem al mig del forn, escalfat a 250 graus, durant 5 minuts. Un cop han passat 5 minuts, ja els podem treure i ja els tenim a punt per menjar.